El projecte pren com a marc de referència els programes d'art contemporani que realitzen als hospitals francesos i que aquí es du a terme amb la Panera conjuntament amb els centres d'art i hospitals de Toulouse i de Palma de Mallorca. Durant 2 mesos la idea ha estat involucrar tota la comunitat hospitalària, pacients, familiars, facultatius, visitants i fer que fossin ells els que expliquessin amb imatges el dia a dia de les seves vivències. Qualsevol de les persones que hi ha a l'hospital o en qualsevol altre espai de la nostra societat avui en dia pot explicar històries a través utilitzant aquesta eina. La conclusió és que d'això, tot i que el període ha estat curt, perquè 2 mesos és molt curt, doncs ha funcionat molt bé perquè han sortit històries molt interessants i a més a mi m'agrada molt sobretot la comparativa entre les diverses històries, perquè quan tu penses en l'hospital i penses molt en funció de les teves vivències personals, però hi ha gent que a l'hospital hi ve a treballar. També hi ha gent que hi ve per causes molt felices, pots tindre un fill, però també hi ha raons que no ho són tant de divertides, per dir-ho d'alguna manera, més aviat tràgiques. Llavors, tota aquesta unió d'històries és el que ha fet el projecte. Els participants han tingut a disposició els mòbils amb què han realitzat les fotografies que ara estan recollides en un web. Allà hi ha de tot, des de la visió d'un malalt del seu propi tractament fins al patiment d'un familiar davant la mort d'un ésser estimat, al dia a dia d'infermeres i metges més enllà de l'atenció mèdica. En el meu cas han sigut des de quan vaig entrar el primer dia a l'hospital que em van donar la notícia i el procés que hi va haver durant tots els dies que he anat passant per l'hospital. O sigui, totes les portes que hi vaig anar entrant, aquí et donaven això, aquí t'havien de fer un TAC, aquí t'havien de fer una radiografia, aquí et ficaven en una cadira, tot el procés aquest. I no he fet l'última, perquè potser hi haurà un altre projecte, estem en vies potser bones, però em falta aquella de tornar a fer la de la porta i dir adeu, no? Que no sé si es podrà dir, però de moment estem en camí de poder-ho dir per això. El meu marit, el Joan, vam entrar pensant-nos que era un atac d'apèndix, va ser tot més complicat i al final hi va morir. A mi m'ha anat bé perquè he pogut plasmar tots els meus sentiments, d'aquests dies, de tot aquest temps, de 8 mesos de lluita on he pogut expressar la meva angoixa i el patiment del Joan. Y luego me ha parecido muy bonito desarrollar algo que lo tenemos ya implantado, no solamente a nivel de enfermería, sino también a nivel médico, que es la palabra empatía, que es muy importante tenerla. Cuando se acaba la jornada, cuando colgamos las batas, cuando caminamos por un pasillo a veces lleno de gente o a veces vacío y que estamos nosotros con esa soledad del que quiere acompañar, pero muchas veces no puede. A mí ha sido enriquecedor y ha sido recuperar un poco el punto de vista del médico humanista de años atrás, ¿no? La ciencia está muy bien, pero tenemos que llenarla con ese otro punto, ¿no? Y el arte puede ser ese camino que nos una. 13 participants han fet possible el projecte Art Contemporani a l'hospital amb un total de 235 imatges que han estat realitzant els últims 2 mesos. El projecte, que tindrà continuïtat, també serà, a més d'una via de comunicació tant interna com externa, un element d'anàlisi del propi hospital per a valorar l'atenció de les necessitats i dels recursos tècnics i humans de què es disposen.